La consellera de Igualdad y Políticas Inclusives Aitana Mas y el director general de Infraestructuras de Servicios Sociales Henry Juan han visitado el Ayuntamiento de Carlet para presentar el plan de rehabilitación de la residencia de mayores de la localidad. La enfermería de la Comunidad Valenciana está de enhorabuena porque precisamente este centro público, el más grande de la comunidad, trenca el sostre de vidre y pasa a estar dirigido por Amparo, Ángels y Mercedes, tres dones y enfermeres. En la nuestra sociedad sabemos que al final los llocs directius se les acaben ocupando homes y yo creo que en este caso el que les tres dones, además enfermeres, puguen desde la experiencia de saber qué es el estar también en ese lloc de treball del día a día amb les persones residents, els que va a favorir es que les gestions, les mesures que puguen impulsarse desde la direcció vagin directamente a la real del problema, a poder, com deia, solucionar esas cuestiones que se tinguen o que se hagan que plantejar, y por tanto creo que es una magnífica noticia. Pero este es un caso de justicia social que por fin reflectís la realidad de un sector altamente feminizado amb un 84% de dones, pero que tradicionalmente els llocs de dirección y gestión han estado y están assumits principalmente per homes. Amb el nou model de residencia y el full de ruta de la nueva dirección, es pretén humanizar el centro y así permitir que los usuarios residents convisquen en un espai organitzat per mòduls que simulen la vida en una llar. És un model integrat centrat en la persona. És fer d'un model assistencial de tota la vida passar a un model centrat en ell, en el que el centro siga l'autonomia del resident i passi a ser sa casa, que al final no deixa de ser sa casa. Amparo també ha volgut aprofitar el micròfon de CECOVA Televisió per a posar en valor el paper de les residències per a la societat y de les seues professionals. Crec que seria molt interessant es començar a parlar de com treballem a les residències. O sea, nosaltres la majoria de les enfermeres tenim l'especialitat en geriatria. Som personal que estem qualificat. No per treballar en una residència estem menys qualificat que el que pugui treballar en un hospital, no. M'agradaria molt donar, o sea, esa visió per animar a la gent que ens conega, que es comencen a preguntar-se què s'ha sobat del model d'atenció integral centrat en la persona. Crec que si se canviarà un poc la visió de les residències, n'hi hauria més gent que voldria vindre. Sí. Per tot això, la residència pública de majors de Carlet es converteix en un mirall en el que mirar-se la resta de centres sanitaris d'arreu del territori.